Joan Petit es va estremir tot ell, ho va deixar caure tot i tocar els dos corrents, fins que va arribar al lloc on Judes el sacerdot s'estava dempeus. Quin tipus de casa és aquesta? On he anat a parar? No és una casa, va dient Judes, és una llar. En Joan Petit es va estremir fins al moll de l'os sobre tot el que havia fet. Mentre tocaven les campanes de la missió, es va quedar allà pel plantat, mirant fixament aquella casa tan gran que brillava com un sol naixent, amb 42 finestres i un rostre de dona a cada finestró. Joan Petit va córrer escales amunt, grimpant vividament, mentre treia escuma per boca i nas, voltant arreu fins la mitjanit. Va delirar tota hora durant 16 dies i 16 nits. I a la 17a es va despertar en braços de Judes, el predicador, i allà va morir de set. Ningú no va dir res quan el van treure dins un fardell, llevat del veí menut que el va enterrar prop d'on era ell, i va seguir el camí tot sol amb una agradolça culpabilitat, mentre es deia a si mateix: res mai no ens és revelat. La conclusió moral d'aquesta història, el missatge d'aquesta cançó, és que un mai no hauria d'estar allà on no és el seu lloc. Així que si veus el teu veí carregant amb un pes feixuc, dóna-li un cop de mà, no siguis poruc, i no confonguis mai el paradís amb aquella casa camí a l'altre costat del camí. La fi.